relació a quines són les condicions que generen més aprenentatge en les activitats extraescolars, podríem identificar principalment tres grans àmbits. El primer, en relació al que és el disseny de les activitats que fan extraescolars. Aquest disseny, les evidències, sabem a Catalunya que aquelles activitats amb uns objectius educatius clars, nítids, per part dels equips educatius, generen més aprenentatge. També sabem que aquells equips educatius que tenen capacitat de diversificar les seves metodologies de treball, per tant, no només situar-se en una metodologia tradicional i ser atractiva i significativa pels infants i joves, això genera més aprenentatge. També sabem que aquelles entitats que estan molt més vinculades al que seria centres educatius, aquesta vinculació i aquesta alineació entre activitat i contingut escolar genera més aprenentatge. El clima és molt important. Aquells educadors i educadores que tenen la capacitat de vincular-se efectivament amb infants i joves, això segur que genera més aprenentatge. I finalment, des d'una vessant comunitària, també sabem que quan les entitats i les escoles van de la mà, aquesta alineació, aquesta complicitat, aquesta educació comunitària, a la pràctica genera molta més adhesió i èxit educatiu i, per tant, molt més aprenentatge. En aquesta recerca el que hem fet és revisar la evidència que hi havia sobre l'impacte de les activitats extraescolars sobre el rendiment escolar dels alumnes i diríem que efectivament sí que hi ha un impacte d'aquestes activitats sobre el rendiment escolar. Mesurat com? Doncs diríem, respecte a l'alumnat ordinari, aquell alumnat que no presenta especials dificultats educatives, s'observa un avenç, un progrés d'aproximadament un mes i mig respecte al que seria la progressió normal ordinària en un curs escolar, i en el cas de l'alumnat d'entorns desafavorits, aquest progrés s'incrementa fins als 2 mesos. De quin tipus d'activitats extraescolars estem parlant? Doncs d'aquelles que tenen un objectiu educatiu, és a dir, no qualsevol activitat extraescolar, sinó aquelles que tenen unes certes característiques. En primer lloc, aquelles, com dèiem, que tenen aquest objectiu formatiu. També les artístiques i esportives, sempre i quan també tinguin voluntat educativa. Activitats que són dirigides per professionals. Vol dir que el voluntariat no té impacte, no estem dient això, però sí, quan hi ha professionalització del servei, sembla que l'impacte és major. Respecte a la durada també hem trobat diferències, les activitats molt curtes no tenen impactes, les excessivament llargues tampoc, per tant diríem una activitat moderada. Si és una primària o secundària també és una de les característiques que hem volgut avaluar i diríem que hi ha efecte tant entre els nens de primària com els de secundària, però els efectes són diferencials. A primària el rendiment és molt clar en lectura i matemàtiques i a secundària en altres tipus de característiques com per exemple el comportament o l'adhesió escolar o l'absentisme. Aquests són alguns dels resultats. A Catalunya, malauradament, no comptem amb dades des d'una vessant estadística que ens detallin amb precisió quants infants i joves ara mateix estan participant en activitats extraescolars d'esport, artístiques o de suport escolar. Sí que sabem, per exemple, el 2012, segons l'informe del síndic de Greuges, més de 600.000 infants de 3 a 14 anys participaven d'activitats extraescolars esportives i aproximadament 350.000 infants i joves ho feien en activitats de música i artístiques. En el seminari de fa 2 setmanes precisament constatàvem alguns d'aquests elements que dificulten un accés equitatiu a molts infants i joves al que seria l'oferta d'extraescolars a Catalunya. Sabem, amb dades a la mà, que un de cada 3 infants avui no participa del que seria una activitat esportiva, infants de 3 a 14 anys. Sabem que 2 de cada 3 infants d'aquesta mateixa franja d'edat no participa d'activitats de música o artístiques. Davant de tot això, sabem que no hi ha una única resposta i que són varis els elements que originen tota aquesta realitat complexa. Per exemple, els estils de vida sabem que poden, en aquest sentit, limitar la capacitat d'accedir a aquesta oferta. També sabem que el grau de coneixement dins del que és la diversitat sociocultural familiar és molt ampli. No totes les famílies coneixen, entenen o comprenen de la mateixa forma el sentit, el que hi ha darrere en la participació d'un projecte a una activitat extraescolar. Un altre repte és que hi ha etapes educatives crítiques. Sabem que l'abandonament escolar a Catalunya a 3er i 4er d'ESO és alt i hi ha territoris amb alt risc educatiu on l'oferta d'extraescolars està coberta i d'altres on hi ha dificultats per cobrir-la precisament en aquestes franges d'edat. També sabem, en forma de repte, que hi ha nous perfils de joves d'origen immigrat que les extraescolars seria una estratègia de cohesió social interessantíssima precisament per generar pertinences i identitats a un nou territori. Quines són aquelles condicions que avui en dia sabem a Catalunya que generen més aprenentatge en les extraescolars? Des d'una vessant del que seria el disseny de les activitats extraescolars,
sabem que els objectius educatius han d'estar plenament identificats, han de ser nítids. També sabem que aquelles extraescolars que generen més aprenentatge són aquelles on els equips educatius tenen més capacitat de diversificar la seva metodologia educativa. A més, també sabem que aquelles extraescolars que generen més aprenentatge són aquelles que estan més integrades amb el currículum escolar i, per tant, hi ha hagut una relació prèvia amb el que seria l'escola. Sabem que aquells adults, equips educatius amb voluntariat, professorat, etc., que tenen la capacitat de vincular-se més amb els seus infants i joves, això genera més aprenentatge. Constatem que a Catalunya queda molt per fer en el que seria l'avaluació de les pròpies extraescolars. Ens calen mecanismes per explicar-nos quin és aquest impacte en el temps, què suposa que infants i joves, al llarg de molts anys de la seva vida, hagin o estiguin participant d'extraescolars. Les activitats extraescolars en inici tenen un valor molt important per a la conciliació laboral i familiar, no? I de fet experimenten un gran increment quan la dona s'incorpora al món laboral, però ràpidament aquestes activitats adquireixen valor educatiu i en paral·lel a aquest valor educatiu comencen a ser visibilitzades com a instruments de reducció de les desigualtats de partida. Paradoxalment, però, aquestes activitats extraescolars comencen també a córrer el perill d'esdevenir un espai de reproducció de la desigualtat. A Catalunya, les poques dades que tenim apunten a que l'accés a les activitats extraescolars està limitat, diríem, per condicions socioeconòmiques. Les activitats de reforç escolar o les activitats d'aprenentatges formals tenen un impacte positiu sobre el rendiment escolar d'aquells que hi participen. Del progrés que fa un alumne en un any, consideren que aquells alumnes que han assistit a activitats extraescolars obtenen una millora de 2 mesos en el cas de l'alumnat ordinari i de 2 mesos i mig en el cas de l'alumnat desavantatjat. Què passa amb les altres activitats que no són de reforç escolar, que són més de caràcter esportiu o artístic? També s'observa un impacte, tot i que menor, és lògic pensar-ho així, aquest impacte està mesurat en un mes aproximadament pels 2 perfils d'alumne. Clar, quan diem millora, què millora? La major part de les recerques s'han centrat en 2 competències, lectura, llengua en general, lectura i matemàtiques. Especialment aquelles activitats extraescolars dirigides a la millora d'aquestes competències, però també a les altres. Les activitats artístiques i les activitats esportives també impacten sobre aquestes competències. Per tant, diríem que no són només competències millorables a través del reforç escolar. Quines característiques han mostrat els programes que són més efectius? D'entrada diríem que els programes centrats en aprenentatges formals es mostren amb major impacte que aquells que, no, que són artístics o que són esportius. Però no només. I què diem? Per què diem no només? Doncs perquè la literatura posa de manifest que quan hi ha una combinació d'activitats formatives amb activitats més lúdiques, de lleure, esportives o artístiques, l'impacte és encara més gran. Una última pregunta que ens fèiem era sobre quins alumnes s'observava major impacte. Hem de dir que sobre tots els alumnes que participen, és a dir, en general l'impacte és per tothom, però especialment elevat entre l'alumnat de baix rendiment o l'alumnat de perfil socioeconòmic baix. Què passa quan els programes d'activitats extraescolars no contemplen el treball de les característiques de les competències socioemocionals entre els seus participants? Doncs que pot haver efectes negatius. És a dir, el que posa també de manifest la revisió que hem fet és que aquells programes que tenen molt de cura en les competències acadèmiques però no treballen altres competències comencen a donar-se dinàmiques d'exclusió, de segregació no desitjades. Què és recomanable, què s'hauria de potenciar? Incentivar activitats educatives atractives que combinin reforç escolar i activitats lúdiques. S'han d'ampliar la participació de l'alumnat desafavorit i això no passa per fer activitats només per l'alumnat desafavorit. En tercer lloc, el que deia abans, ressaltar la importància del lleure com a prevenció, no només com a política d'intervenció. Diríem que si hi ha intervenció pública, que sigui intervenció que s'avaluï, però també que, per tant, que es dissenyi d'acord allò que la literatura ja diu que té major impacte, per tant, no cal que anem assajant, sinó està bé l'assaig, la innovació, però d'acord a aquells factors d'èxit que ja hem comprovat, i que recollim dades d'allò que fem per poder permetre l'avaluació dels nostres programes i que no haguem d'anar a literatura, que a vegades ens queda molt lluny, com és l'anglosaxona, perquè la nostra realitat també té unes particularitats que necessiten ser avaluades. El que volem fer, en el cas nostre de Xamfrà, que és una cosa molt petita, perquè és molt petita, és incidir en aquestes perspectives de futur, d'apoderament, i que aquests nanos i noies es creguin
que ells poden, que tenen la possibilitat, que se'ls obren finestres i portes i que poden passar per aquestes o per altres, però que ells tenen la capacitat de triar. Una característica que sí que té Xamfrà és que barregem criatures de procedència socioeconòmica diferent, no de procedència, de realitat o de situació socioeconòmica molt diferent, i aquests processos ajuden a la participació, i aquests processos ajuden a posar-te a la pell de l'altre, i ajuden a empatitzar, i ajuden a l'aprenentatge entre iguals. Ho fem amb ensenyaments artístics i amb arts en el temps perquè hi creiem profundament. L'altra cosa que jo us diria és que feu l'extraescolar que feu, l'eina que feu servir, creieu-hi molt. Si és el futbol, heu de ser uns locos del futbol. Si és les arts plàstiques, heu de ser uns fans d'aquest tema. Jo sóc una fan absoluta de la música i de les arts en el temps i per tant ho fem a través de la música i les arts en el temps. Perquè a més tenen una gran virtut, que és que permeten que gent diferent, amb habilitats diferents, es posin a fer una cosa tots junts alhora, que el resultat sigui bonic, com diria la Victòria Camps, sigui harmònic, i que a més si en falta un el trobes a faltar. Perquè et falta un, i ha de ser. Val? I a més perquè el resultat s'esdevingui i hem de ser tots. Per tant, és un paradigma de comunitat que té a veure amb el treball en equip no verbalitzat, fet. He decidit centrar-me exclusivament en aquesta etapa de 12 anys en aquest centre que parlem de Salt, un centre que, si té la singularitat que té, ho diu l'informe de l'últim informe del síndic de Greuges, com el municipi amb un percentatge més elevat d'alumnat estranger. Arribes en el càrrec en un moment on Europa disposava de diners i per fer aquestes extraescolars doncs, teníem la sort de poder tenir aquest programa PROA del Ministeri d'Educació i això, en aquells anys que hi havia bonança, doncs, el que per nosaltres, els docents d'aquell centre, l'extraescolar es convertia com una guarderia més. O sigui, tenim diners, no ens plantegem res, sinó que és una extensió purament de l'horari lectiu. La família poca cosa hi té a dir perquè nosaltres els hi proposem que us quedeu. Clar, aquí, molt bé, passats aquests 3-4 anys, veus que el malbaratament de recursos que vam arribar a fer per al poc impacte que realment el centre en va tenir. No podem oferir extraescolars perquè l'AMPA no pot, no? Si no hi ha recursos, no podem gestionar unes extraescolars com cal. Què ens apareix? El 2010, ens anem un any per nosaltres, va ser cabdal, el departament ens treu aquest decret de direcció. I llegint el decret de direcció, veiem que una de les funcions del director seria la possibilitat de contractar serveis amb entitats. I aquí vam dir, ostres, ara és l'hora de començar a picar portes. La porta que vam picar, com comentava abans l'Ismael, la Fundació Sergi, la Fundació de Pedagogia Social. Entrem en un nou concepte d'extraescolar, d'aquí és on ara parlem de l'impacte, amb un nou concepte de taller d'estudi assistit per famílies. Per tant, l'objectiu no és l'alumne, sinó que és la família en tant. Sí, estem treballant un joc de llengua, un joc de matemàtiques, però al rerefons que hi ha, anem a buscar més aquest treball d'aquests aspectes més psicosocials, aquesta autoestima, aquesta seguretat, el poder tenir un espai on la família pot estar atenent el seu fill en un context que és la pròpia escola que li està proporcionant. No som els docents qui estem fent aquesta formació amb les famílies i els alumnes, és aquesta educadora social que seria la tècnica de la Fundació. Per tant, això el que permet realment és, diguéssim, aquesta mirada que hi aporta l'educadora de la Fundació, a nosaltres ens està portant un debat intern de la necessitat com a claustre d'una formació, ens hem d'exigir més a formar-nos en el camp de les emocions i en el camp de l'educació intercultural. Tenim un llarg camí encara a recórrer com a claustre. Si donem per entès que un alumne és l'alumne de tots, la família, les famílies de l'escola també són les famílies de tots. On és aquest banc de grans projectes, de grans bones pràctiques en el camp d'extraescolars que estigui publicat, on podem anar a trucar a la porta amb altres centres que estan reflexionant com nosaltres? De moment no en sabem o no l'hem sabut trobar. La dificultat més gran, abans ho apuntava la companya, aquesta incertesa en el finançament. Quan acaba l'any estem sempre posant el ciri de dir això tindrà una continuïtat o no, ja és ben trist que sempre hàgim de caure en dir les administracions d'on surt aquest finançament.
Vam tenir la sort, al cap de poc temps de desaparèixer el finançament de plans educatius d'entorns, també a nivell local, de tenir molt clar que el tema educatiu era una de les prioritats, no?, dels governs que hi ha hagut els últims anys. I, per tant, s'han dedicat recursos, no?, o s'han repensat la dedicació de recursos, perquè la inversió en l'àmbit educatiu, jo sempre dic que és molt barata, és molt barata. Per als resultats que no obtens. Nosaltres en vam posar en marxa molts, no? 27 tallers d'estudi assistits, som una població de 28.000 habitants, amb 9 escoles de primària i 3 instituts. No? I ja quan els vam plantejar des de l'inici de tot, quan encara érem proa, no va ser com van fer molts altres municipis, anem a contractar una empresa de serveis que vingui aquí, ens munti els tallers i ja està, i s'ha acabat. No, no. Vam iniciar tot un projecte amb les entitats del municipi, socioeducatives, que ja estaven fent tallers d'estudi assistit des de feia 20 anys, que estaven treballant amb nanos d'alta vulnerabilitat, i vam dir, bueno, doncs les hem d'incorporar, el que no podem fer és nosaltres muntar una estructura paral·lela perquè perdrem molta energia. Quan desapareix el PROA, què decideix l'Ajuntament? Donar continuïtat al programa. Què fa? Plans locals d'ocupació. La immensa majoria d'ajuntaments dediquen una part importantíssima dels plans d'ocupació a obra pública. I l'Ajuntament de Sant Vicenç decideix invertir-ho en educació. I estem parlant de diners, però posar 300 metres de panots de vorera segurament val té el cost del que costa el 50% d'aquests tallers. Aquests tallers, estem parlant, els 27, ens poden costar 80.000 euros. Què val fer una obra pública, qualsevol rotonda, qualsevol cosa, no? Dius, és un tema de proporció, també, no? De proporcionalitat. I crec que de vegades l'administració pública es perd en això, no? Una oportunitat que jo crec que tenim molt important als ajuntaments d'incidir i de guiar d'alguna manera o d'acompanyar tot aquest tema d'activitats extraescolars és que nosaltres som els responsables de l'autorització de l'ús dels equipaments escolars en horari extraescolar. I per tant nosaltres podem incidir, podem dir segons quin tipus d'activitats que no hi estem d'acord que es portin a terme. Sobretot tenir en compte tot el treball que porten a terme, bueno, almenys nosaltres ho valorem molt, el treball que porten a terme totes les entitats socioeducatives del municipi, no?, per crear aquesta xarxa, no?, d'acompanyament de famílies, des dels centres, des de les entitats socioeducatives, des dels agents de salut i des d'altres agents de serveis socials, no? És important crear vincles i són tots aquests agents els que ajuden a que es creïn vincles d'aquests alumnes i de les seves famílies amb un determinat àmbit d'activitats extraescolars que els poden interessar. El que es posa de manifest és que sabem que hi ha una desigualtat en l'accés a aquestes activitats i, per tant, és el que comenta l'Àlex, no? Per una banda, tenim nens que estan accedint a aquestes activitats extraescolars, la mirada pública no pot ser dir i la resta que facin el que vulguin. És a dir, ampliem les oportunitats educatives d'aquells infants. Per què? Doncs perquè encara que els números, diguem, és que són números al cap i a la fi, els números estan limitant l'accés a oportunitats educatives a futur. Tots sabem que l'obtenció del graduat escolar és un requisit per tenir una, no?, una qualitat de vida posteriori, que la superació de les proves de selectivitat és una nota numèrica, però et condiciona l'accés a la universitat. Per tant, en el món ideal, ja m'agradaria que els nanos decidissin lliurement allò que volen fer, però com a responsable públic crec que s'ha de fer una inversió en allò que sabem que incrementa les oportunitats educatives. I quan dic oportunitats educatives no vol dir només tenir millor nota, sinó també altres experiències, expectatives, el contacte, l'heterogeneïtat que ens està donant l'activitat extraescolar, que és brutal. És a dir, tenim escoles cada cop més segregades i tenim l'oportunitat de tenir un lleure no segregat. La idea no és hem d'apuntar tots els nens a fer moltes extraescolars perquè cada activitat és un mes i mig més de rendiment. No, no és això, eh? El que estem dient és hi ha nanos que accedeixin i hi ha nanos que no. I la qualitat del lleure al que accedeixen també és diferent. Per què pensem que les competències escolars són avorrides? Què potenciar la lectura no hauria de ser, no?, una competència no només escolar, sinó també extraescolar? En el què es poden fer moltes coses. Aquí heu vist tres exemples.
des de tres àmbits diferents. Quan entrem en el com, con la iglesia hemos topado. Aquí tenim el gran problema. Perquè aleshores tu t'acostes a l'escola i l'escola té por. Té por. Jo he parlat amb tutors d'un institut i m'ha dit, i el conserge, dir-me, no et passarem el tutor perquè el tutor m'ha dit que no té res a parlar amb tu. Perquè algú entén la feina de dintre escola mal entesa, perquè li sembla que dedicar-te a tu si a les 6 de la tarda una conversa telefònica és fora del seu horari escolar i no li toca. I això és una cultura que s'ha ficat més endins del que ens pensem. I el com té a veure amb perdre la por entre nosaltres. Té a veure amb no pensar-nos que som el rei del mambo. Que és que nosaltres tenim la raó i l'altre no la té. No és veritat. Pensar que l'escola és avorrida. Mentida. Hi ha escoles, hi ha pràctiques, com la que fan ells i com moltes altres escoles, que fan activitats precioses a dintre. I que els nens van contents a l'escola. En el moment que el nen no va content a l'escola és quan l'escola s'ha de preguntar què carai està passant. Vale? I la gent que estem treballant en els espais fora escola, hem de fer un procés, uns i altres, per ocupar espais fora escola i dins escola. Que vol dir treballar en equip.